bàsics. Quins són els passos per obrir el contenidor digital? Doncs el contenidor es pot obrir de tres maneres. Tens una targeta, un clauer o una app. En principi, si ho fas amb la targeta o el clauer, l'únic que has de fer és apropar el clauer al lector o sensor perquè t'obri, esperar 3 segons, s'obre, o sigui, es desbloqueja i després has d'obrir el contenidor com abans. O sigui, el contenidor no s'obre sol, fins ara no s'obria sol. Ara realment el que fem és un sistema de bloqueig, que es bloqueja, té un motor que es tanca com un pestillo i llavors el que fem és girar el pestillo de dintre i es desbloqueja, llavors ja ho pots obrir. I si no també amb l'app, que vas amb l'app, hi ha una descarregada, selecciones obrir contenidor, li dones el contenidor que vols obrir i el mateix, te'l desbloqueja i després ja pots obrir amb la nansa, amb la palanca o amb el peu, que hi ha 3 maneres d'obrir el contenidor, i dipositar el residus dintre. Gràcies. Hola, em dic Jo, Lina. Hola. Com vas les targetes i les claves digitals quan es trenquen o ja no serveix? Els recicleu per fer de nous? La primera és, què feu? On van les targetes Vale. i les claves digitals quan es trenquen o ja no serveix? Molt interessant la pregunta. Doncs les targetes, en principi, com és tot el tema de plàstic, el plàstic el tirem al contenidor marró. Groc. El contenidor, estic amb el tema marró. Tot el que és plàstic i metall ho tirem al contenidor groc. Llavors, tot el que és el groc arriba a una planta de triatge, que també es poden visitar amb les escoles, ho recomano molt, i llavors separen el que és plàstic del que és metall i després amb el plàstic es trosseja amb coses petites que es diuen pellets i amb aquests pellets van a una foneria de plàstics i es torna a fer plàstic. O sigui, les targetes tornen a fer plàstic. I crec que la pregunta era on va cada cosa, no? Si es reciclen i ja està. La veritat és que és una molt bona pregunta. Tot i que, ara que ho penso, s'hauria d'acabar de revisar una mica perquè seria algú també de residus especials, o sigui, de deixalleria. Per què? Perquè té un tema electrònic, té un xip petit dintre la targeta o el clauer per l'electrònica, llavors tot el que és restes electrònics en una mesura també s'hauria de portar a deixalleria. El que és aparells electrònics, el que hem dit, la tele, els ordinadors, tot el que és electrònic s'ha de portar a deixalleria, que també et donen descompte. Hola, em dic Adrián. Posareu braille a tots els contenidors del Prat? Una pregunta molt interessant. Actualment no tenim braille, però sí que tenim els contenidors tenen uns pictogrames tàctils, que es diuen. Si us fixeu bé, el paper té un símbol del paper, el d'envasos té un d'envasos, el d'orgànica és una poma mossegada i el de resta és una R. I el del vidre és una ampolla de vidre. Que això és tàctil i ja no és necessari posar el codi braille. I també un altre tema interessant és que els contenidors quasi sempre, o la majoria dels casos, els posem de la mateixa banda. O sigui, d'esquerra a dreta posem el paper a una banda, perquè a vegades és el que ens cremen, i a l'altra banda és el de la resta. Fem paper, envasos, vidre, orgànica i resta. I a més d'això, a la pàgina web descrivim una mica de com obrir els contenidors per a les persones discapacitades visualment. Gràcies. Com es pot aconseguir la targeta o el clauer per obrir els contenidors? Com et dius? Que no t'has trobat. Em dic Daniel. Encantat, Daniel. Com es pot aconseguir la targeta per obrir els contenidors? Molt bé. Doncs nosaltres aquí al Prat hem fet una implantació en fases, és a dir, en 5 barris. Vam començar pel barri del Llevant, Casc Antic, després la zona est, després hem anat a Sant Cosme i Sant Jordi i la darrera serà aquesta, que és la de Plaça Catalunya, que li hem dit. I en cada zona posem 3 punts per anar a buscar les targetes, i sempre està l'OIA, 4 punts. Per tant, en aquesta zona, que comença dilluns que ve, podreu anar
tant a l'OIH, que és a l'Ajuntament, també podreu anar al Cèntric, que és aquí al costat, que tenim el Cèntric Espai Cultural, també tindrem a la plaça Papasei, allà tindrem un punt, amb una carpa que si la veieu que és de color pistatxo i molt gran, ja la veureu, i també a la plaça 17 de setembre, on està el camp. Aquests són els 4 punts que podeu anar, però recordeu, aneu de dir a la vostra família. Si aneu, heu de portar una cosa molt important, que és... La factura. Molt bé, la factura de l'aigua. Factura de tarjeta. No, la factura ja és suficient, la factura de l'aigua ja és una... Perquè com es cobra la taxa a través de la factura de l'aigua, s'han de vincular. Molt bé. Hola, me llamo Yoni. Hola. Què hem de fer per tenir un descons per reciclar? Hola, soc l'Helena. Hola. Si algú obre el contenidor amb la clau i no llença res a les escombraries, li descompteu a la factura de l'aigua? Doncs molt bona pregunta, la veritat, és la picaresca que li estem dient. I, a veure, tot això està previst per fer acomplir el principi de qui contamina paga. És a dir, estem bonificant la fracció orgànica perquè ens interessa que l'orgànica estigui al contenidor marró, perquè ara no ho estem fent bé i l'estem tirant al contenidor gris. Llavors, per això s'ha posat aquesta bonificació. Hola, em dic Maria. Hola, Mària. Recicla molta gent al Prat. Pensa que això que s'ha posat en marxa ara és perquè, com aquí veieu, que això ja ho teníeu preparat vosaltres, no? Tenim com uns objectius que ens hem establert per tot allò que us dèiem abans al principi, no? Perquè reciclar és una manera de cuidar-nos, perquè cuidar el planeta és cuidar-nos a nosaltres, no? Llavors teníem uns objectius i nosaltres aquí al Prat, si parlem de fa uns quants anys, estàvem aquí sota. Mireu que encara tenim molt de marge de millora, oi? Llavors, el fet de posar aquests contenidors intel·ligents, com us explicava l'Àlex, és una mica per afavorir que tothom posi les coses on toca. És molt fàcil, això ho fem cada dia sense pensar-hi. Doncs hem d'arribar un moment a aquesta ciutat que la gent, sense pensar-hi, sense necessitat de targeta, sense res, sàpigui que posar el petit gest de posar la bossa en el contenidor que toca, això és un bé per nosaltres, per tota la ciutat. És un bé comú, que diem, no? De vegades fem coses a nivell individual perquè a nosaltres ens interessa, no? Però sempre hem de pensar que tot allò que fem ho hem de fer pel bé comú per la comunitat. És a dir, vosaltres esteu treballant aquest projecte ara mateix al barri. Per què? Perquè és on vosaltres us moveu cada dia, on coneixeu a la gent, no? Segurament, si sortiu de l'escola, passeu per una botiga, segur que coneixeu alguna persona de les botigues o gent amb la que us creueu cada dia. Hem de treballar totes per la comunitat, perquè tot el que sigui bo per altres persones també serà bo per nosaltres, sí? No sé si he contestat la pregunta. Perfectament, l'has preguntat. Només afegir 2 dades, que l'any passat vam reciclar el 38% dels residus, és a dir, vam posar allà on toca només el 38% i quasi el 60% ho vam tirar al contenidor gris, que això és molt baix. I Europa ens demana que reciclem com a mínim el 55%. A veure si aquest 38%, a veure si l'any que ve, quan surtin les dades, estem a aquest 55 d'aquest 38. A veure, esperem que gràcies a vosaltres, sobretot l'orgànica, heu de dir, perquè hi ha molta gent que els diu, tu recicles? I sí, paper, vidre, i vas així, l'orgànica. Doncs no, l'orgànica també s'ha de reciclar. Feu aquesta prova a casa. Quan algú et digui, tu recicles, pregunta-li després, i l'orgànica també? I dirà, doncs l'orgànica no. Doncs l'orgànica sí, que també s'ha de reciclar. Hola, em dic Salomé. Hem vist que l'Ajuntament pensa en les persones amb problemes visuals i altres problemes. No soy el Ayman. Y en los comptes, el contenidor es poder abrir una app de L'app de veu, sí. Hola Salomé, hola Ayman. Com hem dit abans,
tenim els clauer, la targeta o l'app, que és aquesta. Llavors, amb l'app li dones a obrir el contenidor, et busca els contenidors que hi ha al costat a 2 metres i ja pots obrir el contenidor. Això és una aplicació que funciona amb els dits i tu la fas servir. La molt bona pregunta que fa la Salomé i l'Ayman és sobre el tema del Voice Talk, que és per les persones amb discapacitat visual. El Voice Talk és un aplicatiu que transforma totes les aplicacions tàctils amb el dit en aplicacions que funcionen amb la veu. I en aquest cas, la nostra aplicació per obrir els contenidors sí que és compatible amb el Voice Talk. Per tant, la nostra aplicació per obrir contenidors tàctils més el Voice Talk et permeten obrir els contenidors per la gent discapacitada visual o altres discapacitats amb el dit.